I conta el jove Camí, conta i commou moltíssim veure ara, quasi 60 anys després de la seva mort, veure aquell jove que tenia 20 i escaig anys, desitjós de viure, un jove que s'havia criat en la misèria més absoluta, no pobresa, no, misèria absoluta. Ho podeu llegir en el primer home, en la seva obra. Com ell, en 20 anys, va tipasa, nada, es submergeix a la mar i s'impregna de la mar, de la terra, de la joventut, de l'amor, de la força que està dins d'ell. I escriu, una volta que eixes del bany, t'allargues en l'arena i està adormida el sol, notes com la pell va secant-se i apareixen les clapes de la sal i el sol t'acarona i tens la vida, no tinc res, però tinc la vida, tinc un cos que batega, desitge, diu així, estirat així, sé jo allò, sé què és la glòria, sé allò que diuen que és la glòria i és el dret a estimar sense mesura. El títol a la platja de Camí jo l'he tret d'aquesta cita que encapçala el llibre, perquè l'única manera de fer front i de revoltar-se contra l'absurd de l'existència humana és ni més ni menys que agafar-se a la glòria. I no hi ha més glòria que el dret que tenim cadascú a estimar sense mesura, que és el que fan els personatges. Malgrat tot, s'agafen aquest dret. El dret a estimar sense mesura.